Ei, bon dia. Vull tocar dos temes. Dos temes. El primer és l'alcohol i la segona és, segon tema, la disciplina. Comencem per un altre. No, és que són tres, realment, però com que precisament em vaig buscar la pastilla de memòria perquè no me l'he pres. Tu, la llum és complicada. Em vaig buscar la pastilla de memòria i l'omega 3 i també em prenc la creatina amb tu perquè ja són tres disparadors pel fet de la memòria, perquè sí, tinc una suplementació de memòria. No sé on ficar-me. Saps què és la webcam, però l'angle, bueno, l'angle serà aquest. Anem a prendre'm això, perquè així ja ho tinc. El que és començar el dia amb cafè, deixant a part els temes, ha de ser llunyà ja per mi, perquè no estic content amb qui sóc, amb la meva realitat, i vull fer un canvi 180 graus amb els meus resultats, la meva experiència de vida i totes les meves relacions, el meu impacte, el meu coneixement, la meva memòria i el diable sempre m'ha volgut retindre aquí, on estic, amb qui sóc o amb la sèrie de pensaments que he anat tinguent. Total, que jo per això estic fent aquest procés de vídeos, en aquest cas, perquè per mi em fan de palanca cap a, cap a ser i sentir-me, tindre el sentiment d'estar-me convertint en la persona a través d'hàbits que experimenta pues, certes experiències, certs desitjos, ja siguin mundans o propòsit inclús, eh, pues això, no sé, com que se m'ha tallat, no? Però per això faig els hàbits i perquè realment jo m'he sigut sincer i jo no estic content, ¿vale? I és per això. Llavors ara, seguint uh, la rutina o el que fa tant el meu pare com un professor de català que vaig conèixer fa uns dies, es posen sal a l'aigua. També ho vaig a fer, me n'he ficat bastanta. No ho estic pesant, ho faig avui, i avui n'hi ha bastanta. Avui n'hi he ficat bastanta. L'altra és la creatina. Aquesta vegada, mira, com que estic... No, me la prenc, eh, sempre me la prenc amb la cullereta i cap a dins, però aquesta vegada, com que tinc l'embut i amb la sal ho he fet igual, vaig fer una aigua amb creatina. Merda, se m'ha quedat aquí. Se m'ha quedat aquí. He de ficar... L'he de desobturar. Se m'ha obturat de creatina, tu, per si la ligo. A veure, si fico un palito, que precisament el tinc aquí. Vale. Primera caiguda cap a fora del envàs i faré una mica més d'escup, tal que així, vale? Suc de llimona. Llavors, anem per el gengibre. Del que m'he pogut donar compte és que el gengibre amb el suc de llimona es fa més llivià perquè és bastant dur. Ok? Li estic agafant el rotllo a menjar-me i beber-me això a primera hora.
Llavors passem a un trago i millorar el sabor de l'aigua amb sal, de nou amb llimona, ¿vale? I literalment se'm veu bastant fort i això, estic agafant-li el rotllo, o sigui, quasi que no em ve de gust el cafè i m'he pres com la llet d'avena que sempre em prenc i és com... Oh, està saladeta. Llavors aquí tenim omega 3 i suplementació de memòria que l'he trobat al súper, ¿vale? Fem una caixa, fica más memoria y más concentración. Oh, vale, ara sí, hàbits. Tot, tot el meu es basarà en hàbits i si jo arribo a ser algú serà a través d'hàbits, ¿vale? Llavors, el tema és disciplina, el tema és eh, descobrir les coses per tu mateix, perquè anem a parlar de l'alcohol, veritat? I tu has d'estar... Jo estic fart ja de sentir a la gent dir-me coses, ¿vale? Jo estic fart de sentir que això és bo, que això és dolent. Llavors, el que s'ha de fer és experimentar-ho per un mateix. I relacionant-lo amb l'alcohol, jo he vist que m'he despertat molt més indecís que ahir, que vaig aixecar super d'hora, vaig anar a caminar, vaig fer un vídeo amb la càmera de la hòstia, que per cert, jo noto ara que estic molt més connectat amb el procés de dia a dia, amb la palanca de canvi fent-los amb la webcam, que no amb una càmera, després trair-lo i pujar-lo. Ho faré? Sí, perquè aquest vídeo va per YouTube, que vaig gravar amb la càmera, i és la hòstia. Sense edició, però és la hòstia. I l'altra és, bueno, quedarà per un altre vídeo, el tema de a major responsabilitat, més resultats, perquè bàsicament el que penso és que no cal externalitzar les responsabilitats com en lloc de feina o una empresa, sinó que les responsabilitats les pots portar per tu mateix. I això també ho podem relacionar amb l'alcohol. Vale, el meu to de veu ha anat baixant perquè bàsicament estava sentint soroll a baix i podia pujar el meu germà. És primera sortida de confort que estic gravant, vale? Perquè no és molt familiar encara a casa que gravi i realment ho és bastant per mi. Però volia seguir relacionant el que tu t'escoltis a tu mateix, jo ho he fet avui amb mi, i m'ha donat, o sigui, ha sumat un punt positiu a l'alcohol és negatiu, bàsicament perquè m'he aixecat amb més confusió, però no, ja m'he cansat del missatge de qualsevol de l'alcohol, i a mi m'agrada i seguiré fent algunes copes de tant en tant a llocs emblemàtics, perquè m'agrada, i ahir vaig perdre el compte, o sigui, vaig perdre la mesura i vaig voler veure més perquè em va sortir dels nassos i perquè estava celebrant. Tenia un motiu de celebració i em vaig ficar a celebrar-ho bevent cervesa. Ja no conto el tema de calories buides, que són calories buides. Vaig pensar que ja ho cremaria. I la resta m'ho vaig passar bé, passa que sí que em va agafar una mica més de mal de cap. I quan vaig arribar a casa, per això no vaig penjar vídeo ahir, perquè estava exhaust i quan em vaig tombar em vaig ficar un vídeo del Llados amb el mòbil bloquejat, el mòbil s'ha aixecat sense bateria, el mòbil s'ha despertat sense bateria, quan m'he despertat el mòbil no tenia bateria, ¿vale? I no vaig penjar el vídeo que vaig gravar de la hòstia eh, perquè per la tarda, sí, un cop gravat tampoc vaig decidir penjar-lo, saps? Per falta de... Bueno, estava fent altres coses. Però què és la disciplina? La disciplina és jo agafar i dir, vale, sí, ha passat això, però seguir, saps? Tampoc és en plan de jo no fallo, jo no fallo, jo no fallo. No, és saber que has fallat, ho mires, et tornes a aixecar el més ràpid possible i listo, ¿vale?
sense culpa o amb la mínima possible. I amb l'alcohol pues, sí que he vist que, escolta, que estic indecís, saps? Jo ara era poc probable que comencés el dia així, literal, amb aquest hàbit, que s'està fent tan meu, l'estic fent tan meu, que t'ho juro que ara el cafè em ve de gust sol, clar, tu et fots això, ara el cafè, bro, com et ve de gust? Et ve de gust sol, com a molt. I enfocat cap a seguir acabant el projecte que he començat, que estic, i que veureu, ¿vale? I que tant patrocinaré. Però, clar, ja m'entrava la indecisió de, hòstia, m'he de currar més els vídeos de creixement personal o m'he de currar més els meus entrenos, que sí, també, però m'ha entrat la indecisió i això és degut a un punt positiu per l'alcohol, que al qual jo li resto perquè no la vull. Llavors, fins aquí, ahir la vaig celebrar i aquí t'he ensenyat l'hàbit que tant veureu la llimona i el jengibre perquè m'està agradant.